Molt bé. Sí? Vale. Doncs bon dia a tots i totes, benvingudes i benvinguts i gràcies per la vostra assistència a aquest acte de presentació i roda de premsa. Avui sóc aquí com a presidenta de l'Associació de Municipis i Entitats per l'Energia Pública, càrrec que ocupo des de mitjans de 2023 i som també amb les companyes de la Xarxa per la Sobirania Energètica, amb les quals hem treballat plegades en aquest decàleg per una energia pública i sostenible a Catalunya, un document que recull 10 propostes per transformar el model energètic. Aquest decàleg és fruit de la feina que ambdues entitats estem encapçalant en matèria d'energia i que municipis, entitats i activistes hem subscrit. L'objectiu final és que aquestes peticions arribin al govern català i que s'incloguin aquestes mesures en les polítiques públiques de la legislatura d'enguany. En aquest sentit, hi ha programades reunions amb el govern per presentar el document. Tot seguit, la meva companya Irene González, de la xarxa, i jo anirem aprofundint en aquestes 10 propostes que recull el decàleg. Li passo la paraula a la Irene. Molt bé. Moltes gràcies. Tot seguit enumeraré, com deia la Patrícia, les propostes del decàleg per després poder aprofundir en els temes que considerem més rellevants. En primer lloc, el decàleg demana la tramitació de la Llei de Transició Energètica de Catalunya, que, com sabeu, va quedar en un avantprojecte. També el desenvolupament del Pla Territorial de les Energies Renovables a Catalunya, de l'energètica pública de Catalunya, també la posada en funcionament real i vinculant de la taula de diàleg social per a les renovables, que es va iniciar amb l'anterior legislatura i no sabem en què ha quedat, avançar de manera efectiva cap a la titularitat pública de la xarxa de distribució. En sisè lloc, doncs, a la promoció real i el desenvolupament també de l'autoconsum i les comunitats energètiques, sobretot de l'autoconsum col·lectiu i les comunitats energètiques en territori català, una solució real i participativa de l'emmagatzematge, així com la recuperació de les centrals hidroelèctriques, també aprofundir polítiques per erradicar la pobresa energètica, per últim, destinar fons i promoure la rehabilitació energètica d'edificis a Catalunya, que com d'edificis molt envellit i molt ineficient, i per últim, un impuls de l'hidrogen i del biogàs que responguin a necessitats socials i al màxim de les possibilitats a un model distribuït i caminin cap a una transició energètica efectiva. Bé, gràcies. I com m'ha comentat la companya Irene, ara el que fem és aprofundir en aquells punts que considerem que són importants destacar. Jo destacaré 3 mesures. Una és l'autoconsum i comunitats energètiques. Les comunitats energètiques representen una oportunitat per descentralitzar, democratitzar i fer més participatiu el sistema energètic, enforteixen la cooperació local i milloren la cultura energètica i l'empoderament de la ciutadania. Gràcies a les directives europees és possible implementar projectes renovables de petita i mitjana escala que responen a les necessitats locals i alhora es contrarresta l'oposició social cap als grans projectes de renovables, ja que els beneficis s'adrecen directament al territori i a la pròpia ciutadania. Pel que fa a l'autoconsum, es considera essencial modificar alguns aspectes de la normativa actual, en concret el Reial Decret 244/2019, que actualment és una barrera per avançar en la transició energètica participada, ja que l'autoconsum compartit és l'eina essencial de les comunitats energètiques per a començar a funcionar. Malgrat això, la incapacitat de compensar els excedents en instal·lacions renovables de més de 100 quilowatts, així com les limitacions existents en compartir l'energia generada a una distància màxima de 2.000 metres, no permeten realitzar els projectes necessaris i coherents per abordar les necessitats actuals. Per tot això, és necessari modificar la regulació, ampliant la distància per compartir energia i permetent més potència per a la compensació d'excedents, reclamar l'aprovació urgent del Reial Decret per la qual es desenvolupen les figures de les comunitats d'energies renovables i les comunitats ciutadanes d'energia modificant alguns elements essencials, és molt necessari que la Generalitat es faci seves les al·legacions que desenes d'ajuntaments catalans van proposar en aquest sentit i és molt important i clau promoure una llei catalana de foment de les comunitats energètiques. Per altra banda, un dels altres punts que també destaquem és el punt 3, l'energètica,
que l'Energètica és l'empresa pública que es dedica a produir i subministrar energia renovable a la Generalitat. Ha d'esdevenir també un mitjà propi per enfortir els ens locals. Per aconseguir-ho s'ha d'enfortir i generar sinergies i serveis energètics que beneficin tot el territori, aportant especialment el component social, participatiu, democràtic i distribuït, que sovint no es prioritza des del sector privat, perquè continuï sent un mecanisme d'acceleració de la transició energètica i transformació del model energètic de Catalunya i, per tant, demanem, en aquest sentit, dotar l'energètica del pressupost extraordinari necessari com a element clau per accelerar la transició energètica de Catalunya. I, d'altra banda, culminar el procés per tal que l'energètica pugui ser declarada com a mitjà propi dels ajuntaments, permetent-nos consumir l'energia renovable pública que s'hagi generat. I, d'altra banda, l'altre punt que també destaquem és la titularitat pública, ja que des de la MEP estem treballant en nous estudis i iniciatives per avançar cap a la titularitat pública de la distribució de la xarxa elèctrica. Aquest compromís el compartim amb les companyes de la xarxa. Apostar per la titularitat pública és clau per garantir els drets de les persones consumidores a accedir sense traves a una energia justa, verda i democràtica. En aquest sentit, al decàleg, entre d'altres, demanem que es creï un grup de treball entre la Generalitat i l'Estat per impulsar el procés de canvi normatiu global amb la finalitat de declarar l'energia un dret ciutadà essencial, treballar per la titularitat pública de la xarxa de distribució i també, com a punt 3, de recuperar la competència per les administracions locals. I l'altre punt molt important és dotar la Direcció General d'Energia dels recursos necessaris per fer una avaluació exhaustiva de la xarxa de distribució elèctrica de Catalunya, que això inclou la creació d'un projecte d'auditoria general que reculli tota la informació i que es pugui fer un seguiment periòdic. Ara la companya Irene destacarà també 3 punts molt importants. Molt bé, moltes gràcies. En primer lloc, ens agradaria destacar que aquestes últimes setmanes han sigut un exemple del repte immens en el que ens enfrontem en quant a l'emergència climàtica i que dins a Catalunya i a tot arreu l'energia és un element essencial per afrontar aquest repte. Per això mateix creiem que actualment l'energia està orientada més al benefici econòmic que a les mesures que calen per afrontar aquest repte, tant el climàtic com el social. I en aquest sentit creiem que aquest govern té el deure de més enllà de desenvolupar el Pla Integral d'Energia i Clima que s'anunciava fa 5 dies, recuperar l'avantprograma de llei de transició energètica que hi va haver fa uns 3 anys i amb aquest crear, aprovar i tramitar una llei de transició energètica. Aquesta llei de transició energètica necessita tenir com a centre, com deia abans la Patrícia, la funció social de l'energia i assentar les bases en la línia del que feia la llei de canvi climàtic que ja està vigent d'un model energètic descentralitzat, distribuït, democràtic i socialment inclusiu. És a dir, cal tramitar aquesta llei i posar en marxa dos mecanismes que l'avantprojecte ja tenia, que són el Consell Assessor per la Transició Energètica i la Taula de Participació per la Transició Energètica. En especial, des de la Xarxa per la Sobirania Energètica i la MEP creiem que la participació ha de ser central en aquesta transició energètica perquè realment compleixi la funció social de la que hem parlat i que, per tant, hi ha d'haver estructures de participació accessibles i permanents que permetin que tots els sectors de la societat hi puguin participar i no només aquells que tenen més tendència o més capacitat als lobbies, que és el que ve passant fins ara al model energètic, i un gran exemple en serien aquestes portes giratòries de les quals l'estat espanyol és un mal exemple. Per tant, necessitem que aquests espais de participació, tal com la taula social per les renovables, que hi va haver a l'anterior legislatura i que no va tenir la funció que s'esperava d'ella i de la qual encara no en coneixem els resultats, siguin espais de participació vinculants, responsables i incloguin, com deia abans, a tots aquells sectors que generalment tenen més dificultats. Dintre d'aquests sectors amb més dificultats existeix el 20% de famílies a Catalunya que són incapaces encara de viure amb una temperatura adequada, que és un número creixent i molt preocupant. Per tant, la pobresa energètica és un tema que ha de ser central en aquesta transició energètica juntament amb l'adaptació i la mitigació climàtiques. És un indicador que ha empitjorat juntament amb el de retard de factures.
Recordem que el 2021 el govern va firmar un conveni amb Endesa que va incloure la condonació de deutes de més de 35.000 famílies vulnerables i la instal·lació de comptadors socials. Cal continuar amb aquesta instal·lació de comptadors socials, cal aplicar el conveni de manera integral i estendre'l a altres grans companyies que tenen molt de mercat a Catalunya, com pot ser Naturgy, i cal enfortir la principal eina que va establir el govern, que és l'Oficina de Pobresa Energètica, i convertir-la en un pilar per la pobresa energètica, coordinant accions i liderant encara més polítiques més avançades com les que fins ara ha estat liderant Catalunya en aquesta matèria. Si voleu podem obrir ara el torn de paraules, si hi ha alguna pregunta. Et passa el micro? Sí, perquè si no poses l'streaming no s'escoltarà. Disculpa. Això volia preguntar. Heu comentat abans que teníeu programada o demanada reunió amb el govern. Era saber si realment l'heu demanat, amb qui, quan? No sé si teniu alguna dada. Respons tu? Sí. De fet, ahir vam tenir la inicial amb el secretari de Transició Ecològica i ens hem emplaçat per fer-ne una altra per tractar específicament aquesta qüestió. Vam tractar molts altres temes, però aquesta qüestió la tractarem una mica més endavant. Sí, però això en el marc de... Hi ha molts marcs de reunions, diguéssim, hi ha un específic per treballar el tema de la titularitat pública de la xarxa, que s'estan fent amb els diversos grups polítics. Al Congrés s'han començat, no s'han fet totes encara. I tenim altres, hi ha altres, hi ha altres nivell d'estat que s'han fet per temes de l'autoconsum, etc. Sí, vale. Sí, no sé quin paper jugarien en aquesta iniciativa que esteu encetant, que fa temps que enceteu i que treballeu. Barcelona Energia, per exemple, que és una iniciativa de Barcelona, i, per exemple, també volia preguntar-vos, Terrassa va fer el pas a tenir una aigua pública, una gestió pública de l'aigua. No sé si en aquest cas és estrictament el govern de la Generalitat qui hauria de prendre la iniciativa o si cap la possibilitat de que els municipis també donguin pas en aquest sentit, facin algun pas en aquest sentit. Pot fer l'Arnau. Sí, si voleu. Contesta tu i digues sí. Sí, el cas de Barcelona Energia, clar, depèn de les preguntes del decàleg. Barcelona Energia és una comercialitzadora, hi ha molts punts del decàleg que refereixen també més com a la generació. Barcelona Energia és una comercialitzadora que ara per ara actua a l'àrea metropolitana, o sigui, més enllà de la ciutat, i que va, segons el meu... o sigui, el que jo sé, doncs sumant municipis d'aquesta àrea metropolitana, l'energètica, en molts casos, això ja ho explicarà més l'Arnau perquè ho estan treballant des de la MEP, que pugui ser un mitjà, vull dir que pugui treballar amb els ajuntaments, però molts casos aquí es refereixen també, sobretot per la part d'hidroelèctriques, etc., a la generació i amb aquest vincle de la part de generació que vol fer l'energètica. Per la nostra part de la xarxa, tot el que siguin iniciatives públiques, tant de generació com de distribució com de comercialització d'energia, benvingudes, i intentar donar tot el suport possible perquè tirin endavant i perquè desenvolupin aquest nou model. Com deia la Irene, des de la MEP estem treballant en una iniciativa que és perquè l'energètica pugui esdevenir mitjà propi dels ajuntaments, és a dir, que els ajuntaments, tots els de Catalunya, puguin fer-la servir per generar energia i per consumir-la ells, això d'una banda. En Barcelona Energia hem mantingut un parell de reunions o 3 de reunions de coordinació, però clar, és un exemple que Catalunya és específic perquè és només àrea metropolitana. I finalment, l'altra pregunta era per Terrassa, però hi faig una resposta genèrica com a MEP, que és a dir, aquí estem treballant per la titularitat pública de l'energia, perquè l'aigua ja és titularitat pública de l'administració, però l'energia no. L'energia és completament privada, és a dir, estem un pas enrere. És a dir, i això és el que dèiem abans de les reunions amb els grups del Congrés, estem començant a treballar i tenim un programa de propostes de modificacions legislatives que presentem el dia 12 en una jornada que fem a Girona, en la nostra 8a assemblea, on expliquem quines són aquestes modificacions legislatives per avançar cap aquí. Però insisteixo, hem de fer com la primera part, que amb l'aigua ja està feta. I per tant, un ajuntament pot decidir qui gestiona l'aigua, però en aquests moments un ajuntament no pot decidir això. En el moment que es facin aquests passos, llavors sí que cada ens local pot decidir
si aquesta és una de les opcions que vol adoptar i, per tant, crec que també tenim el dret o seria l'ideal, l'idíl·lic, el poder decidir si realment volem aquest camí. I tant. Sí, només una altra cosa, o sigui, clar, aprofundint una mica en això, o sigui que la legislació energètica, la majoria, inclús ve de directives europees, per tant, és un poder molt centralitzat a nivell legislatiu, però tot i així, la majoria de països europeus tenen en algun moment o altre intervenció pública forta en el seu model energètic, sigui en la propietat de les xarxes, sigui en la seva gestió, sigui en la propietat pública de les empreses que controlen gran part del mercat. Vull dir que és molt important, crec que en el treball que estem fent, entendre que el que passa a l'estat espanyol amb la privatització extrema és una anomalia a Europa, al revés del que s'intenta fer creure molts cops de que és la tendència de tots els mercats. O sigui, si hi ha hagut una tendència postpandèmia, ha sigut de replegar, en algun cas fins i tot, cap a la propietat pública de més infraestructures i parts del sistema energètic. O sigui, que hem d'entendre que el que estem demanant en realitat és una qüestió que està molt treballada i que pel que sigui, bueno, és molt llarga l'explicació, és una anomalia a l'estat espanyol. Vale, si us sembla, faré una pregunta que ens ha arribat via online, que és de l'Arnau Urgell, de Nació Digital, i comenta: Catalunya està molt lluny de complir els seus propis objectius en transició energètica. Calen noves lleis i plans o bé accelerar la implantació de renovables? I complementa: i si poden concretar en quin punt està el fet de que els ajuntaments puguin consumir energia de l'energètica pública? Ens dividem, jo faig la primera part i que la MEP faci la segona part. És a dir, nosaltres al decàleg, conjuntament amb la MEP, sí que hem dit que sí que creiem que cal planificació, perquè quan no hi ha planificació, aleshores, en la situació actual del sistema energètic, del model energètic de Catalunya, és el mercat qui planifica, i això el que ens ha ensenyat fins ara és que tenim una concentració de generació energètica a la província de Tarragona que és un increïble pes pel desenvolupament propi d'aquesta província. Per tant, sí, cal planificació. Fa 4 anys, com a mínim, que estem esperant el pla territorial d'implantació de renovables. És a dir, es va anunciar el 2021 aquest pla i estem a 2024 i encara no el tenim, amb un canvi de govern. Això vol dir que, mentrestant, hi ha hagut, és veritat, una desacceleració en la implantació de renovables i sí que pensem que calen, que calen més renovables a Catalunya, però no de qualsevol manera, perquè no calen més renovables que contribueixin al model que tenim fins ara. O sigui, cal determinar a nivell de territori català quan s'ha de portar aquest model, aquesta transició energètica entre les instal·lacions que calen, cal determinar de quina manera s'inverteix en aquestes noves instal·lacions. L'energètica ha tingut iniciatives d'invertir en alguns parcs, des dels ajuntaments també es tenen iniciatives de tenir generació pròpia, i per tant cal, i també des de molts hi ha projectes industrials per agafar zones que ja estan alterades i poder produir des de les autopistes, produir des dels polígons industrials, produir des de les ciutats. Per tant, creiem que sí que cal un marc legislatiu que prioritzi aquest tipus de generació sense que l'altre s'hagi d'aturar sempre i quan compleixi amb tots els informes d'impacte ambiental, participació, etc., que determina l'actual legislació. L'altra pregunta sobre l'ús de l'energètica com a mitjà propi dels ajuntaments que feia l'Arnau. El dilluns passat es va reunir la comissió executiva de la MEP, es va aprovar ja una moció que tenim el compromís que d'entrada presentin Segur, Girona i Terrassa al mes de desembre, però s'inclouran altres ajuntaments, perquè de fet a la comissió executiva de la MEP hi ha també Tarragona, hi ha Girona, hi ha Lleida, hi ha Terrassa, etc. Hi ha el Prat de Llobregat. I a banda d'aprovar aquesta moció, l'any que ve és l'any en el qual s'haurà de començar a desenvolupar la memòria tècnica, jurídica i econòmica per fer realitat aquest procés, és a dir, que els ajuntaments puguin fer servir l'energètica com a mitjà propi en el moment en què les condicions també tècniques i econòmiques de l'energètica estiguin donades i pugui executar-se. Petit tancament. El que dèiem, es pot recuperar el decàleg a la web de la MEP i de la xarxa, animem a compartir-lo per escalar entre totes
les demandes i transformar realment el model energètic. I aprofitem també l'espai per instar-vos a participar en la jornada que farem el dia 12 de desembre a la ciutat de Girona, titulada Desconnectem l'oligopoli, on continuarem treballant per aquest objectiu comú i on hem preparat taules de debat també per conèixer experiències locals i internacionals. Esperem que tingui bona rebuda, que hi participin molts municipis i que realment es puguin compartir experiències, preocupacions i totes aquestes sinergies per poder avançar. Moltes gràcies a tothom per la vostra assistència.